El jutge del campionat ho va tenir difícil per escollir els millors, perquè el nivell dels cavalls de pura raça a Mallorca és molt alt. El públic assistent va poder gaudir de l'elegància i bellesa d'aquests animals. Els campionats en si venen a ser com un escaparat dels productes que criem, i sense aquests events pues, és difícil que tothom vegi el que tu estàs criant de casa teva. En canvi, aquí, pues, aquí venen ganaders, ve gent de la península que se dedica a comprar i vendre animals, veuen el teu producte, veuen el que tens i ho tenen tot concentrat. I si han d'anar finca per és un poc més complicat. Això ve a ser un escaparat de el que criem els ganaders de cavall de pura raça. És un cavall amb unes característiques singulars i evidentment hi ha gent que li agrada més els àrabs, gent que li agrada més els espanyols per una característica o altra. No? El cavall espanyol avui en dia és la part de morfologia, crec que ha cavall de molt bon nivell, i el que s'ha millorat molt els darrers anys ha estat la part de funcionalitat. O sigui, fa 30 anys el cavall espanyol, per segons quines disciplines, no era el cavall més apropiat, i avui en dia pues, s'ha anat cercant molt la part morfològica. Pues lo que se busca son caballos normalmente bien hechos, proporcionados, cuesta arriba y sobre todo con buen tren. Imagínate, es como una como la máquina que está tirando de todos los vagones, ¿no? Se busca sobre todo caballos con buenos pies, con buen remetimiento y sobre todo siempre con tendencia a cuesta arriba. Bueno, un caballo necesita mucha preparación. Un caballo es como un deportista, ¿no? Un deportista tiene que empezar por la mañana a trabajarse su cuerpo, y a un caballo hay que trabajarle diariamente. Lleva trabajo y lleva un gasto. Y luego aquí hay unos buenos ganaderos que, bueno, van seleccionando la raza, ¿no? El padre, la madre, lo que sale mejor, en fin, van seleccionando, y aquí hay ganadería muy importante. Mallorca sap que és una forma de, tenen una forma de vida de tenir molt de cavalls, hi ha aquests grans trotons, hi ha aquests grans espanyols, hi ha aquests grans àrabes, nosaltres molt grans espanyols, som una de les associacions de les més antigues que hi ha, i hauríem d'estar un poc satisfets de poder seguir damunt d'aquesta crisi i aquestes coses, pues, tot ens ajuda que tinguem que estrenyar un poc les corrioles. I aposta, quan Espanya no s'ha de perdre aquesta bellesa d'aquests animals. Un cavall espanyol és un cavall amb molta noblesa i s'ha de preparar amb molt de carinyo. No l'han de tossir molt, ja sabem que no és un cavall molt potent, però és un animal que transmiteix tot el carinyo que tu li dones quan te'l prepares i si li dones el t'ofereix a la pista. És molt important aquest campionat perquè almenys dones a conèixer els animals, vols el que tens, vols el que tenen els altres, i és molt important això. Perquè el més de que guanyar no és res. Bueno, és el gust de veure-ho. Un primer campionat a Mallorca que s'ha celebrat amb gran èxit. Ara ja toca preparar el segon.